Hola famílies, em dic Marian i soc mestra d'educació infantil. Avui us porto una proposta que espero que us ajudi a expressar i reconèixer millor les emocions que sentiu aquests dies que esteu tancats a casa sense poder sortir. La meva proposta és fer un emociòmetre. Per això necessitaríeu una cartolina o un cartró, un full blanc on poder retallar les 4 cares amb les emocions que surten aquí, l'alegria, la tristesa, la por i l'enuig. Les cares les podeu pintar, les podeu imprimir o les podeu pintar directament a la cartolina. I podeu afegir alguna més si voleu. També necessitareu una pinça com aquesta, una pinça de roba, on podeu posar el vostre nom o enganxar una foto. I ja estarà preparat per a posar a l'emoció que sentiu en aquell moment. També estaria bé que li expliquéssiu a algú, si voleu, què és el que us ha provocat aquesta emoció. I també seria molt interessant que tots els que esteu a casa aquests dies feu una pinça com aquesta i la poseu a l'emociòmetre en l'emoció que sentiu en aquell moment. Espero que us agradi, que ho passeu molt bé i una abraçada.